en l'actualitat Concha Montaner ha eh, guanyat la Copa de la Reina, eh, va ser la millor marca, uh -huh. i també bueno, a nivell d'atletes espanyols crec que tens eh, el millor registre. Sí, no és, un, no és un gran registre, és a dir, de júnior tenia millor marca, però per almenys m'he trobam bé, estic en bona condició física i se les falta trobar-me en el passillo per a poder fer-hi la marca que, que busques hivern. Digue'm que estàs vivint una segona etapa en la teua trajectòria. Sí, sí. sí que l'altre dia em diuen que és una segona joventut i dic, pues mira, pot ser, entrene tranquil·la, molt a gust, sé, sé el que tinc que fer i me vaig trobar bé, cada dia millor i, bueno, la veritat és que estic contenta. Mm. I te podem veure unes imatges teues eh, en l'actual club, que és el Platges de Castelló, sí. encara que, que també tens una referència a l'Aliana en la camiseta. On és això? Això és el campionat d'Espanya de l'any passat, on jo no atravessava un dels meus millors moments. Mm uh -huh. I, bueno, no vaig fer una bona campanya, però este any torno a trobar-me bé, he tornat a, diguem, a sentir-me jo en el passillo i la veritat és que estic molt contenta. No esperava que en pista coberta ja trobara... -se sensacions tan bones de poder, de poder tornar a votar junt uh -huh. i, bueno, han arribat més pront del que jo pensava i estic, la veritat, que molt contenta. Sí, sí. Eh, on va ser el campionat d'Espanya? On va ser? Este en Alcobendas. Alcobendas, en, en Madrid. Sí. sí. És la prova de, de sal de llargària és una prova que, a més de potència física, també exigeix moltíssima concentració, no? És una, prova, és una prova complicada, és una prova molt tècnica perquè pots estar molt bé físicament, com estic jo ara, uh -huh. i no acabar d'eixir la marca, ja siga per nuls, ja siga perquè no acabes d'entrar, ja siga perquè, aunque entres bé, no has acabat de batir. És una prova molt tècnica uh -huh. en la que, tu, com tu has dit, xeris molta concentració i, bueno, a vegades hi les coses i a vegades no. He vist unes imatges de Rafa Blanquer, eh? que, sí. ha sigut també en altres sí. èpoques entrenador teu. Sí, Sí. Estigueres en el terra i mar, també, no? Sí, també, també durant molts anys. Un no, autèntic no especialista, va ser atleta, també, en aquesta prova, sí, sí, no? Sí, sí, exacte, a més va ser, va tindre el record d'Espanya, mm. eh, durant molt de temps, el primer home que vota 8 metres. Sí, senyor, en els anys 60, eh, que en aquella època en Espanya era tot una, un, un, un registre històric, no? Sí. Eh, tu eres de les que arrisca, de les que és conservadora, quan veus que ja has fet dos nus i dius a veure si sí, torna a... Sí, a veure, a mi m'agrada sempre assegurar un primer vot. Sempre? Sempre. Si no l'assegure, no, no m'agrada, perquè entonces ja m'he donat la sensació que ja he perdut dos vots, perquè si jo asseguro un primer, ja tinc tres per anar, diguem, a, a tope. Si no asseguro un primer, ja me toca assegurar el segon. Mhm. Uh -huh. Entonces digan que ya no tienen dos bots, que me no? agrada. Uh -huh.